Ahora. Servidor 5, aquest, servidor 6, aquest. Mira la pista de Salvar Ángeles. Sí. Bien, bien, entramos ya, estamos ya por las rondas. Respira fons. Ja està, bonica. Ja pots obrir la mà, eh? Bueno, la pitjor ja ha passat, vale? I tu? Estàs estudiant aquí? Sí. Sí? Què estàs fent? Direcció hotelera. Mucho líquido, si fuman, no fuman un par de horitas, no hace esfuerzo. Cualquier cosa, cualquier molestia, lo que sea, nos lo dices, ¿vale? Vale. ¿La goma te aprieta mucho? ¿Te molesta? No, ya está. ¿Sí? Pues venga. Gràcies a la col·laboració desinteressada i anònima de milers de ciutadans, cada dia es recullen a Catalunya al voltant de 1.000 bosses de sang que són vitals per mantenir l'activitat transfusional de tota la xarxa hospitalària catalana. Si amb un gest tan petit d'estar mitja hora aquí ajudes algú, doncs ja és suficient. A mi no em suposa res i segur que algú ajuda. Hi ha molts a que els costa donar el primer pas, però un cop ja han passat a por de l'agulla, trobo que no és tampoc és tant i que a la gent sí que li agrada també venir. Molt bé. Aquesta mà, si t'acones, pues no veiem tant. Està clar que si la gent rep sang és perquè la gent en dona. I, per tant, fan... No sé, per mi és molt lloable el que fa la voluntat del donant. Respecto molt la seva decisió i procurem fer la feina el millor possible, que passi un bon moment i que pugui tornar en altra ocasió. Però la donació és tan sols una entre les moltes activitats del Banc de Sang i Teixits. L'empresa pública que gestiona la xarxa hemoteràpica de Catalunya i que fins ara tenia les seves dependències repartides en diversos centres hospitalaris de l'àrea metropolitana de Barcelona. L'any 2010, i després d'un procés gradual d'unificació iniciat el 1995, el Banc de Sang i Teixits està a punt de fer un gran pas endavant. La centralització de totes les seves activitats en un edifici de nova planta situat al districte tecnològic de Barcelona, conegut com 22@. El canvi a la nova seu suposarà un gran repte. Traslladar en el termini més curt possible uns 2.500 equips tècnics i més de 350 persones. Unifiquem instal·lacions i persones que en aquest moment estan repartides en 7 llocs de treball diferents a la ciutat de Barcelona o en l'àrea metropolitana. A part de les persones hi ha una quantitat de tecnologia d'alt grau de complexitat que es té que moure en la forma adequada amb el temps adequat, però amb una salvetat, que és que nosaltres no podem deixar de treballar ni un sol dia. En Pepe és l'encarregat de la recollida diària de totes les donacions que es fan a les comarques barcelonines. Voy recogiendo la sangre de los hospitales y tal y como la recojo, luego la llevo al Valle, ¿no? Ahora llevo lo de la mañana, luego llevo las donaciones que ha habido por la noche, por la tarde y así vamos. Es un trabajo que se lleva muy bien, sobre todo por lo que significa. Estás haciendo una cosa buena.
I és que al llarg de les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, el Banc de Sang i Teixits porta a terme el registre, fraccionament i subministrament de sang i les determinacions diagnòstiques corresponents, de manera que dona servei a tota la xarxa hospitalària catalana. Traslladar tota aquesta activitat contínua de tecnologia i persones a un altre edifici sense que hi hagi interrupcions que puguin resultar traumàtiques és el gran objectiu que s'encara. El nou edifici del Poble Nou ha estat una promoció del Consorci de la Zona Franca i s'ha aixecat en un solar cedit per l'Ajuntament de Barcelona. Té un total de 16.000 metres quadrats, distribuïts en una planta soterrània i 5 d'alçària. L'estudi d'arquitectura de Joan Sabater ha projectat un edifici que actualment es pot considerar un dels més sostenibles d'Europa. L'edifici ha de necessitar molt poca energia. Això vol dir que el que és la pell, el que és la carcassa, el que és l'arquitectura ha de ser molt eficient. Això com ho aconseguim aquí en el Banc de Sang? Ho aconseguim d'una banda amb un mur de formigó blanc exterior que actua com un mur d'una masia, acumulant calor i per tant fent que l'interior sigui més fresc. Això és una imatge que tots tenim al cap, no? Quan vas a una ermita ho tens més fresc a l'interior, però això fa aquesta mena d'escut respecte a la radiació exterior, aïllant per l'interior, col·locant darrere d'aquestes fustes que veieu darrere, aquest aplacat de la façana, tenim un element d'aïllament important que fa que no perdem calor ni perdem fred a l'estiu. I un segon tema i un altre tema fonamental és el tema de com tractem el vidre. Tot això que us he explicat és una part, és la part de l'arquitectura passiva. Això s'ha de complementar amb sistemes de producció d'energia molt eficients, que és el que tenim a la coberta. Això és la sala de màquines de l'edifici, que és una mica el cor, al centre on es produeixen tots els intercanvis d'energia. Un dels elements claus és aquest sistema de climatització que té. L'edifici no té flancoils a dintre cada despatx, sinó que té un sistema tot aire. Això vol dir que nosaltres agafem l'aire de la coberta, el filtrem, l'enviem cap baix i tot aquest aire torna a sortir i sempre torna a passar per aquests elements d'aquí. Què ens permet això? Ens permet que quan l'aire surt recuperem tot el calor que hi ha dintre, o tot el fred que hi ha dintre, depèn de l'època de l'any, i aquest fred o aquest calor escalfa o refreda l'aire que entra. De manera és un flux creuat, de manera que recuperem pràcticament tota l'energia que hi ha dintre l'edifici. Aquest és una de les claus de l'estalvi energètic. Estem parlant del 30% de reducció de consums només amb aquest sistema. El segon tema és com es produeix aquest fred o aquesta calor. I aquí torna a haver-hi un altre dels elements importants. L'edifici disposa d'uns sistemes, d'uns compressors, d'una màquina que fa fred, molt sofisticats, són uns compressors que van a moltíssima velocitat, a 20.000 revolucions per minut, i que per tal d'evitar el ruixament, per tal de tenir la mínima pèrdua per fregament possible, treballen sobre un camp magnètic. S'anomenen compressors levitants. Aquests compressors levitants produeixen, és com una nevera, en una banda fan fred i amb l'altra calor. Quan necessitem fred a l'edifici, la banda calenta ha d'evacuar aquest calor residual cap a alguna banda. I per això utilitzem aquelles màquines que hi ha allà darrere. Aquí, un dels trucs és que el vapor d'aigua es queda acumulat aquí i és el que va fent aquesta evaporació. De manera que no surt mai cap a l'exterior, la humitat. No té com les torres de refrigeració, aquella mena de xemeneia que va tenint un núvol, no? Sinó que l'aigua es va quedant aquí. Torna a caure dintre, el tornem a recuperar, el tornem a evaporar, etc. És aigua freàtica, això és important. No estem evaporant en cap cas aigua potable, sinó que és aigua de recuperació del propi nivell freàtic de Barcelona. La suma d'aquests dos factors vol dir un estalvi d'un 35% d'energia. L'estalvi degut a l'arquitectura, degut a la primera part que he explicat, és un altre 30 i pico %. Si ho multipliquem, no es multipliquen directament, sinó que acabem obtenint pràcticament un 80% de reducció de consum. Francesc vindrà avui per totes les coses que teníem de coordinació. Ara, tots sabeu que dava el seu dimarts. L'obra és complexa i les reunions de coordinació entre totes les empreses implicades són imprescindibles i molt habituals. El 20 d'abril, l'edifici ja es troba a la darrera fase de construcció. Molt aviat començaran a fer-se proves dinàmiques i estàtiques de totes les infraestructures i instal·lacions. L'operació del trasllat va començar a planificar-se al desembre de 2009. Avui el comitè de seguiment que es reuneix cada setmana revisa i ajusta el cronograma d'execució del trasllat. Des del mes de desembre de l'any passat
Tot va començar amb unes reunions amb els diferents departaments per conèixer molt bé i molt a fons quines són les peces i els punts claus, les persones claus d'aquest trasllat i de cada departament, i després amb la col·laboració d'una empresa externa que és Deloitte, que és el que ens està ajudant a coordinar tota aquesta operativa. Les persones dels diferents serveis del Banc de Sang viuen amb expectativa el canvi imminent de seu. El Banc de Sang de Cordó Umbilical, actualment ubicat a l'Hospital Duran i Reinals, és una de les instal·lacions que més ho necessita. Estem amb moltes ganes de poder reunir-se i unificar-nos tots en un nou espai. Doncs l'espai aquí se'ns ha fet totalment insuficient. També els aparells van envellint, les instal·lacions estan ja amb límits que necessiten una renovació, i ho estem prenent i estem esperant amb molta il·lusió el poder traslladar-nos i estar en un nou edifici. Un cop arriben aquí a diari les unitats de sang de cordó umbilical, nosaltres les recepcionem i les processem, les analitzem i les guardem criopreservades en aquests tancs que podeu veure, en els bioarchives. Estan submergides dintre de nitrogen líquid a menys 196 graus, amb la qual la seva caducitat pot ser molt llarga. La sang de cordó umbilical la fem servir per trasplantar malalts que tenen malalties molt greus de la sang, com són les leucèmies agudes, els síndromes mielodisplàsics i una àmplia gamma de malalties congènites genètiques que sense el trasplantament de medul·la òssia no podrien viure. A través del programa Concòrdia, el Banc de Sang rep donacions de gestants de tot Catalunya i d'una bona part de l'estat espanyol i d'Andorra. També participa en intercanvis internacionals com a membre de la xarxa de bancs de sang NetCord. A 22 arrobes treballen 3 torns i a ple rendiment. La data de lliurament de l'edifici és a tocar. És un centre de recerca de màxim nivell mundial, això vol dir unes condicions molt específiques que s'han tingut en compte des del principi en el disseny de l'edifici, és a dir, la resistència a terratrèmols, la capacitat d'assumir incendis, talls de fluid elèctric. És un edifici que en principi està pensat per contingències molt excepcionals, cosa que és absolutament lògica, ja que és el lloc on se produeix la sang, on es tracta la sang de tot Catalunya. Les instal·lacions es van enllestint. Avui és el torn del dipòsit de nitrogen d'11.600 litres que ha d'alimentar les sales de crionització. Col·locar-lo a lloc requereix un matí de feina i molta precisió. Però en una obra com aquesta, sincronitzar les actuacions no és gens fàcil. Com més s'acosta la data del trasllat, els inconvenients més s'acumulen. La veritat és que no parem de tindre ensurts, i això que diuen que tot s'ha de tindre previst i més que previst, però les obres són així. Llavors han hagut alguns problemes d'execució. La veritat és que estem amb un timing molt ajustat. A data d'avui estem ja parlant d'hores, o sigui que, per exemple, amb l'execució de la sala de processament estem parlant de que el dilluns pactaven 72 hores per finalitzar l'execució, estem parlant de 48 hores de fer proves de tot el que és el circuit de contraincendis, i ja no estem parlant en dies, ens estem ajustant amb hores per fer proves de tot el que són els elements de seguretat i els elements de funcionament de l'edifici. A la Vall d'Hebron hi ha l'àrea d'elaboració de components sanguinis.
el verdader cor del banc de sang i un dels serveis que s'ha de traslladar amb més precisió. Els que hi treballen, unes 40 persones, repartides en 4 torns, esperen el canvi en candeletes. Per tant, per nosaltres, el fet d'anar a la nova instal·lació, que tindrem llum suficient i llum natural, que disposarem d'uns espais que aquí no els hem pogut ni somiar pràcticament, és un repte i una il·lusió que ens fa a tota la gent que estem treballant. Esperem poder-nos desplaçar d'aquí un mes i poder estar al 22 a Roda. Gràcies a la tecnologia de les centrifugadores anomenades Atreus, es fraccionen les unitats totals de sang en 2 components principals, els hematies i el plasma. Un altre tipus de centrifugadora anomenada Orbisac és l'encarregada d'elaborar les plaquetes. Els hematies, un cop acabats de preparar, es guarden en una càmera que anomenem en trànsit i després d'etiquetar, el qual ja estan validats amb totes les analítiques corresponents, poden durar 42 dies guardats sempre a 4 graus. En alguns casos especials es poden congelar i llavors ens poden durar fins a 10 anys. El plasma l'hem de guardar congelat i la congelació ha de ser el més ràpid possible. Un cop el tenim congelat ens pot durar fins a 3 anys, sempre i quan el conservem a menys 30 graus centígrads. Les plaquetes que hem preparat a partir de 5 donants són les que tenen una vida mitja més curta, doncs només duren 5 dies, conservades a temperatura ambient i sempre han d'estar mantingudes amb agitació. Pensem que algun problema tindrem, és lògic, perquè és de molta envergadura aquest trasllat, però penso que ha estat molt meditat la manera de fer-ho, que ho fem d'una manera paulatina i penso que ens en sortirem. De totes maneres, els dies abans s'han programat moltes més donacions de les que habitualment haurien de venir, perquè d'aquesta manera poder tenir els estocs més ufanosos, per dir-ho d'alguna manera, i poder assumir qualsevol entrebanc que se'ns pugui presentar. L'àrea de subministrament és la que gestiona l'emmagatzematge dels components i atén les comandes dels diferents centres hospitalaris. Ho tenim bastant planificat i jo crec que ens en podem sortir força bé. A més, amb la il·lusió que anem a una casa nova, amb uns espais nous, molt més ergonòmics, ens puguem moure, tindrem molta llum, això ens afavoreix moltíssim. I amb ganes d'anar-hi, clar, almenys nosaltres. La data de lliurament de l'obra és cada vegada més a prop. S'enllesteix la lluerna que ha d'il·luminar el soterrani i es treballa a ple rendiment el cablejat del control de gestió i del centre de processament de dades. En paral·lel, a la tercera planta, es comença a muntar el mobiliari dels laboratoris. El Laboratori de Seguretat Transfusional és un servei molt lligat a la donació i la recepció, ja que s'hi validen les gairebé 1.000 donacions diàries que arriben al banc de sang. Nosaltres en el laboratori, sobretot per la part de la donació de sang, fem 2 grans activitats. La primera, que és determinar el grup sanguini de la bossa perquè es pugui transfondre correctament, i una segona part de validació des del punt de vista d'agents infecciosos. És a dir, nosaltres determinem en el laboratori una bateria de marcadors d'agents infecciosos per evitar que les sangs que puguin estar contaminades siguin transfoses i provoquin problemes en els receptors. Amb el canvi de seu,
al laboratori esperen disposar de l'espai que ara els manca de manera bastant dramàtica. Preveiem que de cara al nou edifici aquesta serà un gran avantatge, és a dir, en allà tindrem laboratoris suficients per poder treballar més còmodament i amb espais realment dedicats a activitats úniques. No com aquí, que ja heu pogut veure que la determinació del grup sanguini està molt a prop de la determinació dels marcadors virals, per exemple. A l'edifici del Poble Nou ja es procedeix a la revisió final de l'obra de cara a la inspecció de l'ECA, l'organisme que ha de concedir la llicència d'activitats. Revisem que tot s'hagi executat segons projecte i la qualitat de l'acabat dels materials sigui la correcta. Llavors hem d'anar planta per planta, revisant sala per sala, que tot funcioni correctament. El cable está allí en una sala, o sea que en principio vosotros en esa sala no tenéis que acceder. Sí, para empalmar el otro cuando monte la pared. No, para empalmar el que sube. ¿Hacia el otro lado? Sí. Vale. Porque hasta que no monte el andamio no puedo. ¿Y eso implicaría tener que desmontar parte del techo otra vez? Placa. Solo la placa que haya en el tubo, ¿no? Vale, pues luego bajo lo miramos. Vale. Gràcies. També avancen els treballs a la sala de crionització i a les zones esterilitzades, anomenades sales blanques. Aquestes instal·lacions són precisament les que han de rebre els dipòsits de sang de cordó, un dels elements més crítics per traslladar. Jo crec que de tot el trasllat que s'ha de fer o s'ha d'afrontar aquí en el Banc de Sang i Teixits, probablement la nostra unitat, la nostra instal·lació, tant de cordó com de cèl·lules progenitores, és la més delicada. Delicada en el sentit que tenim productes, molts d'ells irrecuperables perquè van adreçats a malalts, i que estan criopreservats i que si es descongelessin en el camí, doncs, tal com he comentat, doncs, podria ser una pèrdua bastant difícil de recuperar. Aquí en el banc de cordó, per les unitats de cordó, utilitzem el sistema de criopreservació de la casa Thermogènesis, el sistema de BioArchive. En concret tenim 4 contenidors d'aquest tipus, que evidentment doncs, la seva particularitat és que no solament criopreserven, sinó que a més emmagatzemen. Tenen una capacitat total de 3.526 unitats i diguéssim que la corba de criopreservació es para a -50 i la unitat, quan es detecta aquesta temperatura, doncs s'emmagatzema ja directament a nitrogen líquid, que és una temperatura d'estocatge de -196 graus centígrads. Un cop crionitzades, el sistema emmagatzema cada mostra en una estructura de 7 prestatgeries organitzades en 3 grans anelles a l'interior del dipòsit. Un braç periscòpic s'encarrega tant d'introduir com d'extreure cada mostra en base a un codi de barres de referència. Cada mostra va protegida per una capsa metàl·lica anomenada cànister que queda ancorada a l'estructura només per una petita pestanya. Això fa que el moviment del transport pugui desalinear amb facilitat alguna mostra i fins i tot fer-la caure al fons del dipòsit, on el braç periscòpic no podria localitzar-la. El valor que té aquestes unitats a nivell econòmic és molt elevat, però evidentment el valor, diguéssim, que té intrínsec, que va a trasplantament humà, doncs realment això no té cap tipus de valor, és incalculable, i realment seria dramàtic. Pel trasllat dels 4 bioarchives, el Banc de Sang comptarà amb el suport i l'assessorament de l'empresa fabricant dels dipòsits, la californiana Thermogènesis, i també del Banc de Sang de Nova York, que portarà l'experiència d'un trasllat anterior de característiques semblants. Moving this becomes a very important issue. Everything has to be done perfectly. The floor has to be perfectly smooth. So when we move these along the floor, there's no vibration. We don't want to have to shake up any of these cells. More importantly, we don't want to have any change in the temperature. So the temperature stays constant and the cells always stay frozen solidly in the liquid nitrogen at -196 degrees. All of these things are important. So as we disconnect this machine, package it in a special cradle, like a baby,
and move it into a truck and then take it down the highway, move it into the new building and reinstall it. We want to know at the end of the day that every single sample in this device is as safe and as high quality as before the moment we moved it. That's the objective. This is not so easy because every floor has bumps, every doorway has a sill to go over, every elevator has a vibration. So all of these things have to be taken into consideration. Every time this machine vibrates, you have a risk. You have a risk of a leak. You have a risk of a sample, a canister, being dropped to the bottom of the tank. And we don't want any of that to happen. We want to have no samples lost. This is our objective. Every sample is a life. We have to keep in mind, every sample is a life. El 22 arrobes va contra rellotge. Avui els tècnics realitzen planta per planta la posada en marxa inicial dels més de 2.000 punts de llum de l'edifici. 11. 11, no? Sí. 10:43. Malgrat les corredisses, 10 dies abans del lliurament de l'obra, la constructora és optimista. Per la part nostra entenem que està ja en disposició de fer l'ocupació i de que puguin de començar el seu funcionament de tractaments i de cara al proper mes de juny. El laboratori d'immunohematologia situat a la Vall d'Hebron és una instal·lació de gran complexitat tecnològica molt atapeïda. L'objectiu de cara al trasllat serà reduir tant com es pugui les interrupcions inevitables del servei. Estem treballant seriosament per procurar no interrompre la nostra activitat, tot i que suposem que d'alguna manera i en algun moment hi haurà alguna petita interrupció d'allò que no és urgent i s'entén que prèviament ho haurem comunicat a les persones, als clients que ens envien les seves mostres per fer el diagnòstic. La intenció és treballar de manera continuada amb el que és urgent i necessàriament haurem d'interrompre alguna activitat no urgent per poder fer un trasllat en condicions. El laboratori d'immunohematologia va néixer com un laboratori que havia d'ajudar el que avui dia diem serveis hospitalaris de transfusió, ajudar a resoldre problemes complexes que es presenten en el curs de les proves de compatibilitat que fem als malalts per poder fer la transfusió. Hi ha molts problemes que per la seva complexitat i per raó de temps no es poden resoldre en els serveis hospitalaris i aquestes mostres ens són enviades al laboratori d'immunohematologia. Als laboratoris es treballa també en altres àrees, com ara la biologia molecular, la immunohematologia placatària, el seguiment de transfusions de progenitors i en diversos projectes d'investigació. El LIRAT és l'altre laboratori de recerca diagnòstica i hematològica lligat al Banc de Sang. Està ubicat a Badalona, a l'Hospital Germans Trias i Pujol. En aquest cas, tan sols una part del laboratori anirà a la nova seu del Poble Nou. Es parla d'un trasllat al maig, al 20 i tants de maig, d'una part, de la part del laboratori de Chileango. Serà una moguda important. El que fem nosaltres són tres coses. Una, que és fem proves diagnòstiques per als hospitals per al diagnòstic de les malalties de mecanisme immunològic. Per dir-li alguna molt fàcil de comprendre, doncs les malalties reumàtiques. Moltes malalties reumàtiques per al diagnòstic, a part de la radiologia i la clínica, es fa una determinació a sang d'anticossos que en molts casos donen el diagnòstic definitiu. Altra part que també en donem recolzament és per al seguiment del SIDA. El SIDA és una malaltia que ara es tracta relativament
bé, o almenys acceptablement, però hi ha que graduar la medicació d'acord amb unes proves que fem aquí que indiquen la resposta del pacient al tractament amb el SIDA. També algunes malalties hematològiques, com el mieloma, també algunes malalties dels nens, d'immunodeficiències. Aquesta és una tasca, que és la tasca que podríem dir assistencial. «15 dies abans de l'inici previst del trasllat, alts càrrecs del Banc de Sang i del Consorci de la Zona Franca fan una visita a les obres. I això em deien de posar aquí a l'habitació aquesta que suporta. I això aquí al final ja es fa, això d'aquí? No, no es fa el taulell, sí que s'ha fet això. Es revisen els darrers canvis en la disposició de les diverses instal·lacions. S'esgoten els terminis. Les dates del trasllat comencen a cremar. El mateix dia, els tècnics nord-americans de termogènesis i del Banc de Sang de Nova York visiten i examinen sobre el terreny la nova ubicació dels bioarchives que s'han de traslladar. No, here, at this place. And we know from this what the problem is. Un cop acabada la visita, hi ha reunió de tots els agents implicats. Es contrasten solucions i es coordinen esforços. L'operació és de gran risc. Hi haurà més reunions. Un dels serveis que es traslladarà sencer és el del carrer dels Almogàvers, al Poble Nou mateix. Allà hi ha una part de la gestió administrativa i la coordinació de l'operatiu dels anomenats equips mòbils de donació. Cada dia surten del carrer dels Almogàvers, en direcció als pobles i ciutats de Catalunya, un total de 5 unitats mòbils i 7 furgonetes amb material per als centres fixos de donació. Desmuntarem només aquest espai d'aquí perquè els atracaments que tenen al terra, al sostre ara, dels perfils d'alumini, ja els serveix. Sí, però no cal que desmuntin. La part que tenen muntada ara no cal que la desmuntin. El 22 a Roba, el retard d'algunes instal·lacions està provocant tensió. Si les condicions de l'edifici no estan enllestides, el trasllat no es pot fer amb garanties. Però ajornar-lo suposaria un trasbals més gros. A 10 dies de trasllat, les coses estan d'infarto. La realitat és que estem en un moment en el qual s'estan finalitzant les obres, o sigui, de tot el que és planta baixa cap a dalt està tot finalitzat, però tot el que és planta baixa cap a baix ens manca aquest àrea que estem en aquests moments. La realitat és que a nivell d'instal·lacions està finalitzat, però tenim un neguit perquè ens manca tot el que és la sectorització d'aquella banda, que són els despatxos de suport de l'activitat de cordó, l'activitat de logística i l'activitat de fraccionament, que s'estan executant en aquests moments. Nos daré modo manual y le pones bandeja 15, intro. Enseguida. A la nova seu, el Banc de Sang disposarà d'un nou sistema automàtic d'emmagatzematge de la sang. El bon funcionament d'aquest sistema, anomenat Cardex, ara en proves, és un dels punts clau per donar el tret de sortida al trasllat. L'entrega de l'edifici, la recepció de l'edifici la tenim el proper dia 31 a les 3:30 de la tarda. Això vol dir que estem, avui és dimecres, estem a 5 dies de la data d'entrega. Tot van dintre de cronograma, però si hi ha qualsevol errada tindrem que començar a fer moviments de cronogrames de trasllat o moviments de cronogrames d'altres proves d'instal·lacions que s'estan executant.
Un sistema automàtic sofisticat regula les persianes de tot l'edifici per millorar l'entrada de llum. Posar-lo a punt és una feina lenta i meticulosa. Vale, aquesta última és la 52 o 80. Va, ja està, la següent. Ok, la busco. La 16, 90-90. L'edifici es va començar a construir fa 10 mesos i estem parlant de que d'aquí un mes, si tot va bé, estarà traslladat. Llavors, en menys d'un any haurem aconseguit aixecar aquest monstru de 16.000 metres quadrats i tindre tota l'activitat traslladada. És un bon handicap, crec, no? Som en un edifici a punt d'estrenar, aixecat en un temps rècord. Al dia i a l'hora convinguda, se celebra la reunió per al lliurament de l'obra. Però les coses es torcen. El dia 31 no teníem tensió definitiva de FEXA, llavors vam tindre que traslladar la data de signatura d'entrega de l'edifici el dia 1, després el dia 2, després el dia 3, i el dia 3 vam poder desencallar la situació, arribàvem a un acord que al un màxim de 10 dies tindríem tots els documents relatius per obtindre la llicència d'activitats i que hi ha la qüestió d'hores que tinguéssim tensió elèctrica. Llavors el dia 3 definitivament es va assignar aquesta recepció de l'edifici que afectava el que era una recepció d'obres. En comptes de tenir 2 dies pel trasllat, posar en funcionament, calibrar... A la reunió dels divendres, el comitè de seguiment discuteix els últims detalls i ajusta el cronograma. Només queda la part de telefonia fixa que ens donin ja el servei. Aquests dies s'estan validant les línies punt a punt entre els edificis. Hi ha un aspecte que em preocupa, que és que ahir es va començar a obrir la raça del terra per poder fer la connexió del que és la descàrrega de FEXA, o sigui de l'ETE, de l'estació remota de subministrament, cap a l'edifici. I en principi entre avui i el cap de setmana ens han donat subministre, si no entrem en un camí crític, que era un dels punts que marcàvem ahir. Hi ha 2 raons per això. Finalment, malgrat la incògnita de la connexió a la xarxa elèctrica, es decideix tirar endavant l'operació del trasllat. A la Vall d'Hebron ja és fosc. A les 10 en punt es tira endavant la desconnexió entre el Centre de Processament de Dades del Banc de Sang i les xarxes informàtiques de l'Institut Català de la Salut i de CatSalut. El trasllat ha començat. Oriol, ja pots començar a parar. Molt bé, vinga, fins ara. Aquest centre de dades s'encarrega de controlar la traçabilitat de la sang, és a dir, d'assegurar la pertinença de totes les operacions transfusionals que es validen via xarxa amb tots els centres hospitalaris fins al moment abans de la transfusió. Hem intentat reduir al màxim la finestra d'aturada per deixar el menys temps possible sense servei. Vam pactar que a les 10 del vespre, que és una hora on les campanyes d'equips mòbils ja han acabat i hi ha un descens de l'activitat, doncs era la millor hora per aturar, no? Simplement és un fet d'aturar aquesta nit perquè físicament s'han de traslladar i ells s'han de desconnectar i en el nou edifici ja el que és el nivell d'adreçament ja està tot provat i validat. Serà qüestió de tornar-los a muntar i a partir d'aquí començar a donar servei. Bona
servidor 1, en el rack d'allà baix de tot. Servidor 5, aquest, servidor 6, aquest. Vale. Posa la rodilla. Aquí s'ha engegat el 1, del 6 fins al 2. Vale. El 42 es el centro, ese es recta. Ya está. Ya está allá. Es treballa tota la nit i cap al migdia del dia següent ja es consoliden les primeres connexions a la xarxa. El porti d'allà. 10, 80... 61, 19. Oriol, ara sí. Truca a tothom. No cal que reboti. Servidors. Perdó, DMZ. Iscat de DMZ. Els haurem de crear. Ah, no, perdó. Sí. Sí, a l'estació de treball també, hem pogut demanar per internet. Ja hem validat que quasi tots els centres de CatSalut estan funcionant bé i els de l'ICS serà un tema de refresc, que durant les hores ja podran accedir amb els icones que tenen. El que passa és que, de moment, perquè ja puguin accedir des d'ara, els enviarem un correu amb unes adreces que ja són accessibles des d'ara mateix. I quan passin unes hores ja podran fer-ho des dels icones que tenen habitualment a l'escriptori. I en principi estem en aquest punt. Jo crec que en mitja horeta ja tothom estarà accedint a les aplicacions corporatives. L'endemà, i a tan sols un dia del trasllat de tot el personal administratiu, l'edifici encara s'alimenta exclusivament dels 2 generadors autònoms. A primera hora arriba la inspecció d'efectes Endesa. Del seu parer en dependrà el trasllat. Bueno, por lo menos te ha quedado solventado. O sea, por mi parte, en cuanto solventemos esto, ya ok, todo conforme, la parte técnica, y entonces ya me llama de aquí un rato si quiere, entonces ya llama al gestor y ya le comenta cómo podemos dar prisa al tema de la detención. El dictamen és favorable i, per tant, la connexió a la xarxa serà imminent. El trasllat dels serveis administratius ja pot començar. A la quarta planta els preparatius s'intensifiquen. Avui dilluns tot està dintre d'una normalitat i estem preparant per continuar amb el trasllat demà d'oficines. Demà traslladaríem les oficines de Vall d'Hebron i passat demà, i dijous, les oficines d'Almogàvers. ¿Pero tienen etiqueta? Sí, tienen todas las etiquetas, seguro. Si tienen todas las etiquetas, sí. Sí, todas tienen etiqueta. A la Vall d'Hebron de bon matí comença l'activitat. El personal de serveis corporatius serà el primer a trepitjar l'edifici nou. Estan creuats. Estan creuats. 303 per 304. Vale. Mentrestant, el 22@ s'estan instal·lant a correcuita els terminals de telefonia fixa. 293 i 294. A mig matí, el doctor Pujol inspecciona per primera vegada les instal·lacions i ens confirma quina serà finalment la part del LIRAD de Badalona que es traslladarà. Estic encara sorprès gratament per les magnífiques instal·lacions que tenim aquí, que són quasi el somni de l'investigador i del treballador del laboratori. Respecte al model de funcionament del LIRAD, hem arribat a un acord amb l'Institut Català de la Salut per al qual mantindrem uns laboratoris de proximitat a cada un dels hospitals terciaris i això fa que el LIRAD, en lloc de traslladar-se completament, es trasllada aproximadament el 60%.
cap aquí, 60-65%, i una altra part doncs, queda de moment a Germans Trias i hem fet un acord per tindre també una part a Vall d'Hebron. Banc de Sang, bon dia. L'endemà, a la quarta planta, malgrat l'enrenou de caixes i les connexions pendents, ja es comença a funcionar. Tots els serveis administratius de la Vall d'Hebron s'han traslladat. Al carrer dels Almogàvers hi ha concert de precintes. És hora de deixar l'edifici vell. Companys, no podíem esperar més a veure-us. Com va, com venia? Aquí hay cualidad, hombre. ¿Qué tal? Estás con los ojos, ¿Te acostumbras con los espacios? Bueno, hay diferencia. Al mateix matí, alguns treballadors del carrer dels Almogàvers no poden resistir la temptació de fer un cop d'ull a l'edifici nou i saludar els companys de la quarta planta. María Ferrer y la Gaby. ¿El otro? El segundo. Ese es el 2. El 2. ¿Usted va al 2? Sí, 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 tengo que salir. Vale, hasta luego. Vale. No sé ni por dónde tengo que ir. Hola, Lola, Hola, buenos días. Rafa, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Yo no sé cómo me voy. Tú para allá. ¿Para allá? Sí, para allá. Qué calor. Avui és el primer dia de treball a la segona planta. Alguns encara van una mica despistats i altres aprofiten per tafanejar. Ah, pues está bien, ¿no? Ah, las pads. Las pads Mira, mira la pista de Salmar Ángeles. Es aquí se ve. Calidad, Qué bonito. ¿A que sí? Sí. Y aparte es que es el paseo, es que es precioso. No, es la sala de juntas. Sala de juntas con una mesa grande. Reuniones. Sala de juntas. Yo creo que es una sala preciosa. Es enorme, ¿eh? Buen día. Hola. Una invasión de cajas. Els més aplicats comproven que tot estigui en ordre. Bueno, funciona todo. Perfecto. ¿Ves? Ahora vamos a ver si funciona también internet. De coña. Muy bien. Perfecto. I el que ha estat tant de temps pensat i planificat sembla que finalment avança i es fa realitat. Avui ja estem unes 85 persones treballant a l'edifici i a partir del dimarts comencem a portar laboratoris. I que estem superdivertits. El dia abans del trasllat, es procedeix a carregar el gran dipòsit de nitrogen. Està previst que l'àrea d'elaboració de components sanguinis i els laboratoris d'immunohematologia es traslladin en paral·lel. Es comença per moure les primeres 6 unitats d'Atreus. Avui dimecres traslladem la primera illa d'Atreus, que va al 22 @ Estaran tot el dematí portant-la cap allà. Després demà portem la segona illa d'Atreus per provar el cap de setmana que funcionin totes les instal·lacions, com congeladors ràpids, que les màquines funcionin, per traslladar-nos ja tota la secció de weights el dilluns a les 10 de la nit, dia 21, ja definitivament cap al 22 @
fins dilluns a la tarda es fraccionarà aquí al Vall d'Hebron i el dilluns a la nit, a les 22 hores, es començarà a treballar-hi el 22 arroba. Això fa que nosaltres en cap moment parem l'activitat del fraccionament de sang i el subministre de la sang que correspon cap als nostres clients. Al pis superior, conegut popularment com Immuno, l'enrenou és considerable. Empaquetar i tenir controlats els 1001 aparells d'un laboratori tan potent no és una feina fàcil. Xeringues, puntes amarilles, blaves, puntes. Això és el pitjor, el trasllat. Aquests 3 dies que estem empaquetant i això. Bé, la setmana que ve ja en parlarem, quan estiguem ubicats. ¿Ya estoy, si quieres? Vale. A ver cómo lo protegemos, que esto es delicado. Ahí lo puedes poner ya. Sí, pero ahora le pondremos papel así, Vale. por el lado. Ahora le ponemos un poco de relleno. Vale. Al Poble Nou bufa la marinada i al soterrani de la nova casa tot és a punt per rebre les primeres centrifugadores. No, quiero dejar los palets ya. Entro a la máquina directamente sin palé. Sí, para aquí la traspaleta no rayará nada. Y los vamos dejando por aquí con todo el espacio que quieras. Vale. ¿Me quitas un poco los cables? Checa más cables. Mentrestant, a la tercera planta trobem tècnics afinant l'instrumental. Es tracta de la unitat corresponent del Lirat que s'ha traslladat la tarda anterior. Ahir ens vam moure tots els aparells i les caixes, ja vam començar a instal·lar-los per la tarda. Aquest matí hem vingut a treballar aquí, hem acabat d'instal·lar coses i ara mateix ja estan treballant amb els tubs i començant l'activitat normal. ¿Qué tal con el edificio de la gente? Bien, solo con un poco de frío. Hemos empezado con los unitarios de invierno y los de invierno nos los pondremos en verano. A migdia, el flamant menjador ja acull els primers comensals i s'hi respira un bon ambient. L'endemà, els d'Immuno ja són a l'edifici nou. Ara és el moment de tornar a instal·lar-ho tot i de trobar allò que es busca a la caixa adequada. Hi ha qui té el secret de com fer-ho. Embalat amb cura i ben etiquetat. I ja està. I esperant que tot vagi bé. I ara estic buscant coses que no trobo, però bueno, confio en que en breu pugui trobar-ho perquè si no, no puc posar més. Perquè ja venen a fer la instal·lació de tot i necessitem les pipetes, necessitem tot el material. El doctor Muñiz, cap de l'àrea, es mostra molt actiu, però és evident que s'ho pren en filosofia. Ordenant, desempaquetant, aterrant en el lloc i mica en mica, fent ús de la paciència i de les ganes de que tot funcioni molt bé. I de tant en tant mirant per aquí, que tinc unes vistes excepcionals. Però vaig a continuar. Vinga. Ens entretenim un moment amb les vistes del doctor Muñiz, però anem de pressa cap al soterrani, on els tècnics ja estan connectant els àtreus a la xarxa elèctrica. ¿Los podríamos arrancar para ver si se ve?
Nipono. A la zona de neveres, l'Elvira Mallafré comprova el funcionament del nou sistema automàtic d'emmagatzematge de la sang. Fíjate dónde te aparece el diodo, la posición que te marca. Sí. Vale. ¿Ves? Llega. Fíjate Es la ahora. última. Sí, es la última, con lo cual cierras el cajetín. Vale. Y confirmas con la Vale. bien. Vale, ya tengo Siguiente las tres posición. bolsas. De acuerdo. Siguiente posición. El 20. El LED. Y te el pide 8, una 9. unidad 898. Claro, las bolsas irás más deprisa porque... Sí, Lo vas viendo, fácil. claro. Correcto. Te pide cerrar, confirmar. Avui és el dia clau a la Vall d'Hebron. Es trasllada tot el personal i l'equipament del Laboratori de Seguretat Transfusional i també tot l'instrumental auxiliar de l'àrea d'elaboració de components, perquè cal assegurar que aquesta mateixa nit ja es fraccionin unitats de sang a l'edifici nou. Esperem aquí que vingueu i quan tinguem carregat ho baixem. Als laboratoris hi ha un trànsit intens. Toma, Mari. En esta caja poner cosas que no pesan porque esto pesaría mucho. Dime. Voy. Si lo dejo en la cámara, junto con los otros tubos, es lo que irá con tiro. Vale. A fraccionament, les centrifugadores encara giren. Però per a la doctora Maimó i per a tots els que hi treballen, aquest serà el seu últim dia a la Vall d'Hebron. Demà ja tots ja anem a la nova instal·lació. Amb moltes ganes, És una mica folló perquè no sabem on està l'escola, on estan els puestos i de més, però bueno, intentarem que vagi el millor possible. A aquesta hora, al menjador, amb el 80% del personal ja a la casa, presenta un aspecte magnífic. Eres un hombre de palabra, ¿eh? Muy bien. Ya sabéis que ya. A primera hora de la tarda, al nou laboratori de seguretat transfusional ja han començat a arribar equipaments i els tècnics revisen l'instrumental. Demà al matí ja s'haurà de validar la sang fraccionada d'aquesta nit. A l'àrea de preanàlisi arriba el material auxiliar i s'ajusten maquinàries. Les primeres unitats de sang estan a punt d'arribar. Llavors, aquí teniu tots els carros, em sembla que estan tots. Ah, els del Tecan falta posar els racs a dins perquè encara no he tingut temps. Bueno, vale. Això, de moment. Però menja. Hay espacio, lo importante es que... Tot això d'aquí darrere són els despatxos, hi haurà la Rosa Marina, la Núria, l'Elvira, el subministrament, que està aquí darrere. Anem al garatge que ja anem. Està aquí. Ai, espera.
Referent al trasllat, la part que queda més important és la segona part de fraccionament, on arribaran l'altra part dels àtrius, que són 2 illes més, els sorbisacs, que són l'altra meitat dels sorbisacs, i ja començarem el trasllat important de lo que és la part de la recepció, la part de l'automatització de recepció i la part del robot etiquetat. Medio metro d'esta i alineado con esta. I després l'altra part important del trasllat serà la part del bioarcaic fantàstics que tenim previst del banc de Cordó, que és tot el trasllat aquest que tenim de risc. I per reduir riscos, aquesta mateixa tarda l'equip encarregat del trasllat dels dipòsits de Cordó fa un assaig de descàrrega amb un prototip del mateix pes i grandària d'un bioarcaic real. Suave. No, ha ido perfecto. Ha sido la información más desfavorable que podemos coger. Sí. Porque además era con pendiente. És que la manera més factible és agafar amb el toro des del camió, deixar-ho damunt de la vorera, el toro faci la maniobra a la vorera, pugi la vorera i després aquí torni a agafar per baixar per la rampa. I al vespre arriben puntualment les primeres unitats de sang al 22 a Roda. I en Pepe també, naturalment. ¡Hombre! Buenas tardes. Los tubos y eso, los tubos aquí. ¿Están tubos? No, esto es las cuerdas del ascensor, y todo lo que había que hacer allí, y aquí es mucho más cómodo, mucho más fácil todo. Ja és ben fosc quan el primer torn de fraccionament es posa a treballar. Les condicions encara no són les òptimes i, per tant, caldrà improvisar. Ah, y no ya para colocar placa. Cogemos un carro de estos, nos vamos poniendo aquí a hacer aguante, arriba y abajo. Ho estem etiquetant ara, però sí. Allò d'allà ho pot agafar? Allò, vale. L'endemà, a primera hora, s'inicia el trasllat de les reserves emmagatzemades de maties i plasma, des de les neveres de la Vall d'Hebron a les de l'edifici nou. I hem començat transportant els hematies perquè els hematies requereixen un transport amb una temperatura positiva, entre 2 i 10 graus, i després la furgoneta la posaran a menys 20 per traslladar el plasma. A la mateixa hora es desmunta el robot d'etiquetatge i els últims àtreus ja són a punt de càrrega. L'edifici de la Vall d'Hebron comença a quedar desert. A l'edifici nou ja es prenen les mostres per les primeres validacions, encara que la informàtica resisteix a donar el vistiplau. Que vamos a intentar validar aquí, sí.
hoy, primer día. Todavía faltan problemas de conexiones informáticas para integrar resultados. Estamos en ello todavía. Esperemos que salga hoy. No hay, bueno, tiene que salir. A l'àrea de fraccionament ja ha entrat el torn de matí. El nou espai és gran i no és fàcil ubicar-s'hi. És molt gran. Una mica cansats d'anar amunt i avall perquè estem encara tots molt desubicats, però bé, de mica en mica. Qüestió d'anar-nos habituant a les noves mides de tot plegat. Però molt bé, molt contents. Tenemos a poner todas las cajas como siempre, como cuando las devolvíamos a Sumi, grup i caducitat. El trasllat a la nova seu del BCT el que suposa és un canvi d'espais extraordinari. Disposarem d'un espai molt més gran i això ens ha de permetre la introducció d'algunes tecnologies que han estat a l'espera i sobretot el que ha de facilitar-nos és modificar els processos per guanyar eficàcia. En definitiva, crec que tindrem un procés millor i una qualitat millor dels productes sanguinis. L'arribada dels hematies és una mica accidentada i de moment s'han de deixar encaixats sobre els palets, tot esperant dipositar-los al nou càrdex. Aquest palet deixa'm aquí a part, o allà, aquella porta no l'obrim. Aquí sí que te pasarà el palet, ¿no? Cuando vengas a recoger el plasma. ¿Qué falta, uno? Sí. Bueno, pues lo justo. Vale, perfecto, este pasillito para estas líneas. El Duran i Reinals ha arribat el dia esperat. Des de molt d'hores comença a desmantellar instrumental. Avui es traslladarà la meitat dels laboratoris de cordó i el 80% dels laboratoris de progenitors. Als 8 ha començat tot el tema. Jo he arribat a les 9 i això ja era caòtic. Però bueno, anem fent. Sembla que ha arribat el moment i estem organitzant tot per anar fent a poc, però sense parar, tot el tema del trasllat. Aquí ya no cabemos. Esto está creciendo muy rápido y aquí ya no cabemos. No estamos. El 22 @ el mobiliari de les sales blanques de cordó encara no s'ha instal·lat, però el bioarchive nou ja és al seu lloc. La neteja a la zona de cordó s'accelera. Manquen 2 dies pel trasllat dels dipòsits de cordó i a la segona planta hi ha reunió final. Després de mesos de preparació, queden els últims detalls. Més gruixuda, més que res. No, li fem el disseny, i ja està. I quan voli sobre l'altre, si no es doblega. Que no es doblegaria. Tindria tendència a doblegar-se. Contra més priveta, més caurà el bioarchive. Ja. O sigui que no... Però ha de patinar una sobre l'altra, sempre. Sí, però el tros que volin, 60 o el que sigui, i té apoyos de rodes, allò tendirà a tirar avall, m'entens? Llavors, millor que sigui més forta perquè mantindrà més el... Pues llavors, vist l'èxito, el que farem, no posarem la xapa d'interfase entre l'ascensor i la xapa de terra. Serà la que surti. No la ficarem, perquè s'enganxarà l'altra. Llavors és millor deixar-la i ja estirarà. És que sobre que hi ha fora, sí. I la que estigui al davant de l'ascensor li fem disseny. Perquè si surt l'altra, patini i se m'apusi. Que no quedi que tu vius, es topi... Però com a baix no fiquem xapes, perquè anem a terra, vol dir que quan tu estiris,
Entrar... Ja està, i entrar no et fa falta. Té raó, a l'entrada el necessito per entrar-lo. Sí, el necessito. Només per l'entrada. I a la sortida ja no, perquè sortiràs amb aquesta i et farà... Ya va a terra y punto, ya queda a terra. Perfecto. Ahora sí. Estamos todos de acuerdo. Ahora estamos más tranquilos. Entonces, para llevarlas en el camión... Els equips mòbils del carrer dels Almogàvers s'han hagut d'esperar, però avui ja recullen els últims paquets. Demà els equips de donació sortiran del 22 a Roba. A la zona de Cordó tot està molt verd encara. El mobiliari de les sales blanques tot just s'està instal·lant i les caixes són tancades. A les oficines, en canvi, estan alerta. Bueno, estamos ya casi todo lo de allí se ha trasladado, pero como la actividad no del todo se ha parado, aunque la hemos parado, pero digamos ha habido algunos trasplantes que estaban programados y alguno concretamente de cordón ha salido hoy, que sale desde allí, y uno de progenitores de adultos para un hospital de aquí de Barcelona, pues sale hoy y estaba intentando preparar todo el material para el trasplante y los papeles y documentos que tienen que ir asociados. Así que estamos aquí pues peleándonos con la base de datos y intentando buscar los informes para que vayan en su punto. Al soterrani s'està muntant el robot d'etiquetatge. I a la façana ja ballen les lletres que han d'identificar el nou edifici. Després de mig any de planificació i 3 mesos de proves i assajos, arriba finalment el dia més temut i més complicat de tota l'operació de trasllat: el transport i condicionament dels 4 dipòsits de cordó. La primera mesura és comprovar que totes les càpsules que contenen les mostres estan ben subjectes a l'estructura. L'operació següent és introduir 2 sensors a l'interior del dipòsit. And we have 2 different locations in the tank and 2 different sensors, and then we read them remotely by the computer, so we always know what the condition is inside the tank as we move the tank down the hallway, in the truck, and until we finally make the final installation and we take this out. Ready? A continuació, es realitza una càrrega extra de nitrogen. So today, it has even more evaporation. So we have to make sure that every tank is perfectly filled before we move it. Almost. Yeah, it's a little more. Finalment, els sensors es connecten a l'ordinador del Bill, l'especialista de termogènesis que controlarà tot el procés. Els tècnics del transport manual col·loquen un indicador de nivell molt particular, una peixera. Comença el transport fins al moll de càrrega. El control i el ritme de la força són ara el més important. El primer dia es traslladen als dipòsits més nous. Un amb la meitat de la càrrega i l'altre al 100%, amb les 3.626 unitats de sang de cordó. Si cada unitat té un preu actual al mercat de 24.000 euros, el valor d'un sol dipòsit arriba als 85 milions.
Very good. Well done. Durant tota l'operació s'han d'evitar, costi el que costi, les sacsejades brusques i els desnivells superiors al 10%. Quieto. Okay, very good, very good. Ahí está, divino. Ahí Lo que hay que hacer es no correr, ir despacio, pero... Llevar siempre la misma línea. Llevar siempre la misma línea. Okay. El primer bioarchive arriba al moll amb certa facilitat. Les proves i els assajos han resultat profitosos. Abans de carregar-lo al camió góndola, el dipòsit s'instal·la en una gàbia cedida pel Banc de Sang de Nova York que disposa de controls d'anivellament. Bueno, això és un trasllat molt important per tots nosaltres perquè després de ja 15 anys de projecte hem aconseguit acumular aquí moltes donacions de molta gent, de moltes mares que tenien l'esperança que la seva donació poder ajudar a salvar la vida de molta gent. Llavors en aquests tancs tenim part d'aquests 15 anys de feina i s'ha de fer molta cura perquè puguen estar molt ben depositades al nou centre en el que ens han traslladat. Llavors, de moment tot el trajecte estan molt bé i nosaltres com a usuaris dels productes per trasplant estem molt contents de veure tanta gent d'alta qualitat tècnica participant i fent les coses d'una forma exquisita i per això vull transmetre aquesta satisfacció a tots vosaltres. L'evaporació excessiva del nitrogen durant el transport és una de les preocupacions dels tècnics. Per aquest motiu, en primer lloc s'introdueix una bombona de subministrament per a una possible emergència. A continuació, s'inicia la càrrega de la primera unitat. La maniobra del camió per encaixar el dipòsit és massa complicada. En Fred, el cap tècnic de termogènesis, la descarta de seguida. Vamos a poner, Fred, poner la caja aquí. La millor opció és que el toro carregui el dipòsit col·locat al moll i tot seguit l'introdueixi al camió. Finalment, es carrega el segon bioarchive. We have a good result, and everything is working perfectly. So I want to thank everybody. Després d'un descans breu, s'iniciarà la ruta cap al Poble Nou. La Guàrdia Urbana de l'Hospitalet i la de Barcelona protegiran el comboi. El recorregut es farà gairebé tot per la ronda litoral. En la ruta hay un par de puntos críticos, pero el más importante es la salida de la ronda, que es la salida 24, que tiene una inclinación bastante importante, teniendo en cuenta que no podemos permitirnos ni una inclinación de más de un 10%, pues haremos una compensación neumática de los niveles del vehículo. Here we go, let's go. There we go. Go! Tranquilo.
por hora, llevamos 2 coches patrulla y 5 motos. Pues tenemos cortada toda la ronda. Yeah, I think we can go a little faster. Yeah, I think the road is good, so I think if we can go 15 and 18 kilometers per hour, we're okay. Right, exactly. Okay. Hemos pasado la salida 22 ya, me parece. Sí, vamos hasta la 24. Se abrirá aquí todo lo que pueda. Al cap d'una hora i 10 minuts, el comboi arriba a la destinació. Les primeres comprovacions que es fan són optimistes. Però encara queda l'operació final. Baixar els 2 dipòsits fins a la sala de crionització del soterrani. La tècnica i el procediment s'han assajat, però tota prevenció és poca. Sí, va perfecto, Esto es como un vestido, darle gas y frenarla. Le quema el embrague. El trasllat físic es va finalitzar, havent fet ja de l'automatització, d'ajustar l'automatització, es va finalitzar a les 6 del matí. Això va supondre que els prop de 20 tècnics que estaven treballant van treballar 14 hores seguides, la gent va respondre molt bé, van marxar cap a casa molt contents i el dia següent tornen el mateix. Van començar una altra vegada a les 5 de la tarda i fins a les 6, les 7 del matí que vam acabar la segona fase, que va ser els altres 2 bioarxius que eren els més antics. Muy bien. Ya queda poquito. Ya vemos lo que seguimos. ¿Tirar más? ¿Más? Tomorrow también va a venir. Dos más, ¿no? Levanta la cara. Ahí. During the move, nothing. Ah, ok. No ha caigut cap mostra. Quan se va fer l'altre gran trasllat, que va ser a Nova York, havien caigut quasi en cadascun del trasllat algun dels canisters, o sigui, van caure en total 4. En el nostre cas no ha caigut cap, estem molt contents. Els equips, una vegada han estat calibrats i tarats, han funcionat correctament i ha sortit tot sobre el previst i el que estava planificat. Amb això ja donem per finalitzar tot el trasllat del banc de sang. Ha durat un mes. Durant aquest mes de grans esforços per tota l'organització, estem molt contents perquè la gent ha respost relativament bé, tothom ha estat col·laborant i ja estem tots dintre del nou edifici. Per tant, ara es tracta de començar a acabar d'organitzar-nos internament, a fer la inauguració i a funcionar. Estem en velocitat de creuer pràcticament. Una de les àrees que s'ha d'acabar d'organitzar és la de cordó.
El retard en la instal·lació del mobiliari ho ha dificultat molt. Però els serveis essencials ja funcionen. Això ha sigut sorprenent perquè tenim un espai meravellós, ha sigut un canvi de dimensió impressionant. Vam arribar la setmana passada i durant tota aquesta setmana hem aturat l'activitat per poder mirar d'organitzar-se. Aquesta setmana ja hem començat a criopreservar cordons, sang de cordó, i també a congelar mèdules per trasplantament, i doncs això estem organitzant. Moltes caixes de moment encara per obrir, però molt esperançats en que tot està anant molt bé i que podrem gaudir d'un bon espai de treball i donar una bona feina. Ramon, tu seràs les 3:30 amb la Glòria Oliu, la Susana Mirà i la Manoli Domínguez. Manoli Domínguez. Els equips mòbils ja estan també plenament instal·lats. Al soterrani es distribueixen els equips que han de sortir per les donacions de la tarda. El dijous que vas directe a Creu Roja. Sí. Vale, bueno, venga, hasta luego. Ja està? Encajat. Uns dies abans de la inauguració es col·loca l'escultura de la persona que donarà nom al nou edifici. El doctor Frederic Duran i Jordà. El doctor Frederic Duran i Jordà va ser la primera persona que va crear, va posar en marxa un banc de sang modern, tal com l'entenem avui en dia, durant la Guerra Civil espanyola a la ciutat de Barcelona. Les tècniques i els procediments que ell va emprar i va endegar després van ser de gran autoritat en el decurs de la Segona Guerra Mundial i actualment, amb nombroses variacions, sobretot tecnològiques, segueix vigent encara avui en dia. Hola. ¿Aquí lo quieres? Esta mesa sí está bien, con 2 sillas sentada a la mesa. Els preparatius són frenètics. Ha arribat al final d'aquesta gran operació de trasllat. La inauguració oficial. Però trobar el dia adequat no ha estat fàcil. Ha costat moltíssim trobar aquesta data del 26 de juliol. Hem hagut de parlar amb protocol i amb comunicació de l'alcaldia, del president i de la conselleria, però al final sembla que tots han coincidit amb aquest dia i està sent molt difícil, una mica complicat coordinar tant personal i tanta seguretat, però esperem que ens en sortim bé. La consellera de Salut de la Generalitat, Marina Geli, és la més matinera. Acompanyada del gerent, el doctor Pla, dona una volta per l'edifici abans d'iniciar-se l'acte. Hi ha tantes coses en aquest edifici, un edifici que serà molt ben aprofitat i que el que fem aquí dintre dependran moltes vides, no? I per tant a mi em sembla que hem fet bé un projecte que ara obre les portes i que té una gran ambició.
penso que per tots els col·laboradors de Banc de Sang i Teixits és un dia de gran celebració, perquè sens dubte reconeixem que estem posant les bases per abordar el futur, no sols amb esperances, sinó també amb garanties d'èxit. I aquest banc de sang i de teixits és l'autèntic imant d'atracció de talent. Els 500.000 donants i donantes que hi ha a Catalunya, més del doble que el Barça. Catalunya està entre els 4 llocs del món més avançats. De manera que al cap de 2 anys aquella primera pedra ara és aquest magnífic projecte i aquesta magnífica realitat. Moltes gràcies i moltes felicitats. Moltes gràcies a tots els que heu fet possible. Avui és un dia molt significatiu i molt important per nosaltres, no? Acaba una etapa que ha durat 20 anys, l'etapa de construcció de tot el projecte, que ha culminat en la construcció de l'edifici, però jo diria que comença una de nova etapa, una de nova que és, o sigui, la projecció cap al futur del projecte de Banc de Sang i Teixits. És a dir, que estem a la frontera, al final d'una època, però al principi d'una altra molt més important. Són les 3 de la tarda d'un dia de setembre. A l'edifici Duran i Jordà, el personal de subministrament prepara les comandes dels diferents centres hospitalaris. La majoria són per cobrir les gairebé 370 transfusions diàries que es fan a Catalunya. Puntualment, la furgoneta de la sang comença la ronda de distribució per servir les transfusions de la tarda. Des de l'Hospital Universitari de Bellvitge, en Gerard es dirigeix a l'Hospital de Dia del Duran i Reynals per fer les transfusions programades. Buenas tardes. Buenas tardes. Porque es por seguridad transfusional, ha de ser la tuya, que no te la puedas quitar. A l'Alejandra fa un mes i mig li van diagnosticar un càncer d'estómac. Ara està molt anèmica i per tal de poder seguir el tractament de quimioteràpia, avui se li fa una primera transfusió. Porque soy muy baja de defensas y de todo, pues mira, con lo de los vómitos, las diarreas, dificultad para caminar, de todo. Pero bueno, ahí vamos, mejorando, sí. En canvi, en José i en Ricardo són uns habituals. Tinc la mèdula que no em treballa. Llavors, degut a això, després m'han de processar les transfusions. Em donen una miqueta de químia, amb pastilles, i aquí estic. Abans eren cada mes, cada 30 dies, ara 40 dies, però a poc vaig anar baixant, i ara cada 7 dies. I gràcies a això vaig tirant. I content que estic. És pesadet, però i que duri. I que duri. I és escoltant l'Alejandra i en José que pren sentit l'extraordinària generositat de milers de donants i el treball continuat dels professionals en aquest camí de la sang que va de vena a vena. Ara, des de la nova seu del Banc de Sang i Teixits. Un edifici ple de futur.